nens i nenes de P3, com esteu? Mireu, avui us vinc a ensenyar una cançó que es diu Les vaques del camp. I resulta que per aquesta cançó he convidat perquè ens acompanyi a fer l'acompanyament aquesta magnífica vaca. Voleu veure com sona? Doncs som-hi! Les vaques pasturen pel voltant dels camps, la campana porten fent colom, colom. N'hi ha que són blanques i amb taques negres, una llarga cua, dos banyes al cap. Elles s'alimenten de l'herba dels prats. Si aprens a